Hola, bona tarda. Estem a l'Ateneu Roig, ja veieu aquí el nostre logo, que estem vius aquí des de fa 12 anys. L'Ateneu Roig, probablement la majoria dels que esteu veient això ja el coneixeu, però sempre convé fer un recordatori o una informació pels que no ho saben. L'Ateneu Roig és un local prou gran, amb moltes subdivisions, en què es pot fer de tot. Vull dir, aquí es fan classes de música, classes de ball, es fa teatre, es projecten pel·lícules, es fan club de lectura, es fan tertúlies, àpats petits, o quan l'àpat és molt gran ens anem al carrer Ciutat Real o a la plaça Joanic, es fa el guarnir de la festa de la plaça Major. Per tant, l'Ateneu, a més d'un local, és un àmbit intel·lectual, perquè acollim totes aquestes coses, que és com dir-ho, resumint, és acollir la vida del barri. A nosaltres ens interessa molt la vida del barri, estem atents a la vida del barri, estem atents als problemes de la gent gran, de la gent jove, del problema de l'habitatge, el problema de la comunicació, de la mobilitat, i estem immersos en la problemàtica aquesta i la rebem. I llavors intentem fer una proposta, o intentem almenys que aquí tinguin resolt tots aquests problemes i les possibles solucions. Les possibles solucions venen sempre de l'activitat política. La política té és una paraula que té una espècie de cosa que no agrada i no deu ser així. La política és la que fa que la nostra vida sigui una mica millor o una mica pitjor. I això, per això elegim, per això triem els candidats. Això ja ho estem fent, aquesta història de parlar amb polítics, des de fa 4 anys. Fèiem un programa que es deia Passem Comptes, que també aquest es diu Passem Comptes, però altres vegades podia persistir gent, però realment a les hores que podíem fer-ho amb l'agenda dels candidats o dels consellers, de les conselleres, no era possible. Ara ho gravem i ho emitim. És una entrevista amb cadascú dels grups municipals que hi ha al districte i els preguntarem o els farem, inquirirem a veure què han fet, què han deixat de fer, què pensen que no s'ha fet, què pensen que es pot fer. Inevitablement, com que les eleccions municipals seran al maig, hi haurà una mica de precampanya, però no és el nostre propòsit. El nostre propòsit és que els polítics ens expliquin el que han fet o el que pensen sobre tota l'activitat quotidiana de la ciutadania de Gràcia. L'entrevistador serà un personatge imprescindible al barri i al districte, com és l'Albert Balançà, que treballa a l'Independent des de fa 900 números, fa poc han fet la festa, i que sap de tot, vull dir, sap tot el que passa i a més té una capacitat inquisitiva realment interessant, intel·ligent i sempre molt simpàtica. Tot i que sigui incisiu, és simpàtic. Llavors, aquestes entrevistes les anirem emitint cada setmana a partir de mitjans de novembre o d'aquí a una o dues setmanes i les podeu veure. I és això el que farem avui. Bé, doncs, bona tarda. Avui ens acompanya el grup municipal del PSC al complet, no? El grup municipal del PSC a Gràcia, composat per l'Alberto Lacasta, el portaveu, i la consellera també Mercè Saltó. I res, en primer lloc, benvinguts, no?, en aquest cicle que es diu Passem Comptes, que ja hi veu participar a mig mandat, no? Vam fer una versió de mig mandat d'Equador, de balanç de mandat, de com estava funcionant aquests 4 anys de legislatura, i aquesta legislatura, aquest de mandat, i aquests 4 anys s'acaben, no? I estem ja en fase de precampanya, segur que a nivell de partit ja teniu els vostres treballs previs i els vostres eixos programàtics doncs, començats a treballar, no? Diguéssim. Però us volia preguntar una mica per trencar el gel, al marge de donar-vos la benvinguda en aquest cicle, una mica veu començar el mandat fora del govern i ja esteu assentats en el govern amb totes les de la llei i liderant
gairebé temes en exclusiva a nivell d'economia o a nivell de serveis socials o de comerç, no? Per exemple, quin balanç feu d'aquesta transició cap a una mica tornar a fer el paper que tradicionalment havia fet el PSC a la ciutat de Barcelona, que és governar? Bueno, merci per la benvinguda. Evidentment, portem tota la legislatura al govern de la ciutat. Sí que és veritat que amb un soci de govern, que és Barcelona en Comú, i en el cas de Gràcia, el regidor també és de Barcelona en Comú, que és l'Eloi Badia, com tots sabeu, i això implica pues, que tenim unes dinàmiques de govern amb opinions diferents en molts temes. Tenim clares les bases, que són el programa que vam pactar a principi de la legislatura, i cadascú fa el que ve. Bonament li han encomanat al regidor, en el meu cas Seguretat, Infància, Adolescència, Joventut i Comerç, Protecció Animal, i al barri de Vallcarca, i en el cas de la Mercè, doncs, amb tots els temes esportius. Em deixaré, perquè la Mercè té molts temes, temes esportius, persones amb discapacitat, gent gran, al barri de la Salut, i no em deixa res, no? I anem treballant, però sempre sota la tutela del regidor del districte, que és l'Eloi Badia, clar. Recordo ara, i preparant l'entrevista, m'ha vingut una frase que crec que vas dir tu, Alberto, en una de les últimes entrevistes que et vaig fer, no? Quan el debat polític torni a l'eix esquerra-dreta, el PSC tornarà a ser important. Hem passat uns anys, no?, on l'eix de debat ha sigut un altre, no?, el procés, etcètera, etcètera, no? I recordo aquesta frase. No sé si va ser exacte així, però més o menys la idea era aquesta, i jo crec que s'està demostrant, no?, s'està demostrant almenys en les enquestes de, tant per la Generalitat de Catalunya com per l'Ajuntament de Barcelona. També s'ha demostrat que el procés està baixant com a mínim la intensitat, i això fa que el PSC estigui en jocs de sortida en les dues properes eleccions, no? I per tant jo crec que el temps m'ha donat la raó, no? Si és veritat que el PSC ha passat una època molt baixa, molt poc suport ciutadà, hem mantingut sempre una base prou important, i tenim molts ciutadans que han recolzat sempre el projecte del PSC, però jo crec que ara la gent comença a tornar a valorar tot allò que significa el benestar de la gent, no? I tot el que implica sanitat, tot el que implica educació, tot el que implica economia, tot el que implica tots els serveis que pot generar una comunitat autònoma, un ajuntament per al benestar de la ciutadania, no? I quan amb això centrem el debat, que per nosaltres és l'important, és on tenim oportunitats. Si hem d'estar enmig d'un pont entre qui s'ha sent més espanyol o més català, doncs aquí hem begut oli, no? Perquè aquí no, tenim moltes formes diferents de pensar, però està clar que el que a nosaltres ens motiva per fer la política és fer més fàcil la vida de la gent, i jo crec que el procés precisament no feia això, sinó feia tot el contrari. Mercè, l'Alberto ja porta alguns anys més que tu, diguéssim, amb la política local, però tu ja has entrat amb totes les de la llei i tractant àmbits on es mouen moltíssima gent, no? Tant l'esportiu com el de gent gran, no? Diguéssim, com t'has sentit en aquesta trajectòria ja, que comença a ser una mica llarga, diguéssim, no? I òbviament, una mica quin és l'input que reps de la gent, diguéssim, no? Home, he de dir que, per exemple, en l'àmbit de l'esport, encara que no havia estat mai al govern, ni havia governat, ni era un tema que havia portat des d'aquest àmbit, sí que és veritat que he estat implicada des de fa 20 anys intensament. Aleshores, crec que sí que he pogut aportar aquesta experiència, aquest coneixement, el conèixer moltíssim les entitats, perquè ja feia molt temps que hi treballava, i bueno, m'he sentit bastant recolzada per tot el govern amb els temes d'esports, i estic força contenta de la nostra gestió amb algunes coses, com el fet d'haver impulsat que hi haguessin consells rectors d'equipaments, el fet d'haver renovat alguns equipaments i els concursos i els gestors, i crec que en general anem per bon camí. És veritat que tenim el problema de la falta d'equipaments al districte i que això és complicat. A nivell d'esports també em preocupa i força tot el tema de la situació en què estan els centres d'esports municipals, perquè amb l'augment del cost de l'energia estan patint severament. He de dir que, per exemple, en l'àmbit de persones amb discapacitat, que jo no havia treballat mai,
ha sigut un aprenentatge brutal i tinc la sort de comptar amb un tècnic genial i crec que l'altre dia vam fer revisió del PAT i hem acomplert quasi el 100% amb tot el que ens havíem proposat. I amb gent gran doncs, també s'ha fet la transformació de tots els espais de gent gran i també estic força satisfeta d'aquest àmbit. Ha estat un mandat mogudet en molts temes, diguéssim, no? Vull dir, segurament ara anirem desgranant-los, no? Però com sempre Vallcarca s'endú la palma, no? Diguéssim, i aquí doncs, tu, Alberto, has fet, segurament has perdut moltes hores de son en aquest sentit i acabem el mandat sense veure massa pedra aixecada, diguéssim, no? Clar, això per un polític deu ser difícil d'explicar, no? Diguéssim, de tota la tramitació, de tots els plans que s'han engegat, però després el veí no veu res i encara tenim pendents doncs, la Rambla Verda o el focus una mica de certa dificultat de la baixada de les escales de la baixada de la Glòria, no? Diguéssim, en què punt podem els veïns què veuran des d'ara fins que s'acabi el mandat, que li queden 6 mesos, en el tema de Vallcarca, concrecions. En el tema de Vallcarca, però me'n vaig una mica, obro el foc de Vallcarca, eh? Però dins de Vallcarca també comencem els jardins d'Anna Pifarré d'aquí res, que és una obra necessària per poder fer l'institut, que és una altra de les reivindicacions històriques de Vallcarca, que no es veu pedra, però ja està oficialment desencallada i per tant tirarà endavant. Comencem obres ja han començat amb els replantejos i tal dels jardins d'Anna Pifarré i per tant tot el tema de l'institut està sense la pedra, però comencem l'institut ja l'any que ve, encara que sigui provisional amb una escola de Vallcarca, però ja comencem amb tot el projecte de l'institut. També tenim Can Carol en ple funcionament i crec que, tot i que va poder generar certa rebombori entre alguns veïns, el tipus de gestió que tenia aquest equipament s'ha confirmat com un equipament que funciona prou bé. No? Seguim treballant amb l'antic consolat de Dinamarca, la Casa Canals Junyer i Canals, per poder acabar en el futur ser un altre equipament que sigui un altre casal de barri pel barri, no? I per tant hem estat fent coses. També teníem un projecte que per nosaltres a més era una reivindicació per entrar a govern i una reivindicació en la nostra campanya electoral, que era la remodelació de les escales de baixada de la Glòria. La segona porta, no sé si són 2 o 3 anys ja totalment aturada perquè està espatllada i no es pot arreglar, i ens sap greu no poder veure començar, encara que en principi hem de començar abans d'acabar l'any, que no veure encara les obres per poder millorar aquestes escales que actualment són les més antigues de la ciutat i necessiten un manteniment i una renovació completa, que és el que preteníem fer i que segueix estant en l'idea de govern poder culminar aquesta obra. Si és veritat que hi ha hagut la discussió de si cabien o no hi cabien les de pujada i de baixada, la complicació que té la quantitat de trànsit de persones que passen per allà i el que complica la reversibilitat i que el carrer té l'amplada que té. No? I un altre dels temes, que sí que és veritat que per ara espero poder acabar el mandat, que no sigui així, però per ara no s'ha aconseguit el pacte per la Rambla Verda de Vallcarca. El nostre compromís era intentar que hi hagués aquest pacte polític i veïnal per definir com ha d'anar la Rambla Verda de Vallcarca, perquè el que està clar és que s'ha d'avançar i s'ha de seguir actuant i s'ha de dignificar aquesta part del barri tants anys i tants anys i tants anys oblidada. No? Uh-huh. I per tant el meu objectiu seria aquest. És veritat que ara hem començat el procés participatiu de tot el que és el Parc Central de Vallcarca, per definir ja en el projecte executiu l'organització d'aquest espai, que serà un espai molt gran i que segurament dignificarà també molta part, sense oblidar que encara tenim pendent el pacte per la Rambla Verda. Aquí el posicionament del PSC, que com dèiem, doncs, ha governat molts anys aquesta ciutat, ha anat variant a Vallcarca, no? Perquè també potser eren altres temps, no? Aquells que plantejaven fer una rampa fins al pont de Vallcarca, no? Diguéssim, però clar, ara tenim sobre la taula tres possibilitats sobre la Rambla Verda i aquí la imatge que tenim en la ment és aquell render que quan es preveia la Rambla Verda sense edificacions, no? Diguéssim, quins matisos, també han canviat els temps perquè el PSC introdueixi alguns matisos en aquell render que preveia una Rambla Verda absoluta, diguéssim? No, el PSC té clar quin és el projecte que li agradaria fer per la Rambla Verda. I seria una Rambla Verda.
El que sí que és veritat que amb els números de, dels consellers que tenim, amb les sensibilitats diferents que poden haver al barri, com a partit prioritzem arribar a un pacte i prioritzem que s'avanci i prioritzem que es pugui fer el que es pugui fer, però que puguem avançar mica en mica cap a aquesta Rambla Verda. Però el posicionament del PSC és a favor de la Rambla Verda. Una altra cosa és que dintre d'aquest pacte doncs tothom ha de renunciar, si no seria un pacte sinó una imposició. Però la nostra idea és aquesta, arribar a un pacte veïnal i polític per arribar a una cosa que es pugui fer i que es faci amb el consens majoritari de la ciutadania. Mercè, a nivell esportiu vam començar el mandat amb molts problemes amb el tema de la gestió d'equipaments, no? Sense gespa al Nou Sardenya o havent-la d'endarrerir amb els llums, amb la gestió del camp de l'Àliga, no? I acabem doncs, amb la gespa col·locada, amb els llums, amb una proposta d'ampliació del poliesportiu del Coll, no? Quins són, ara que estem en precampanya ja, per entendre'ns, quins són els propers passos, ho has apuntat, no? En aquest sentit, no? Però quins són els propers passos perquè aquests equipaments tinguin una mica més de rodament, no? I siguin doncs, més utilitzats per la ciutadania. Home, jo penso que els equipaments estan realment utilitzats al 100% perquè totes les hores absolutament estan ocupades, tret potser sí els matins, que sí que estem pensant com poder fer alguna activitat física, potser per gent gran els matins, sobretot als camps de futbol. I jo crec que el repte del districte i pel proper mandat és aconseguir una altra instal·lació, si pot ser a la Vila de Gràcia, i en aquest aspecte ja s'hi està treballant, concretament en el pavelló del carrer Perill, per veure si es pot fer alguna actuació i fer un poliesportiu allà. No està mal això, perquè fins ara teníem la reivindicació veia també del poliesportiu de Vallcarca i també teníem l'ús provisional que s'està donant a nivell esportiu en els terrenys de Sardenya 420, no? Diguéssim que surt una mica del que és Gràcia, però sí que és una reivindicació d'una sèrie d'una plataforma d'entitats, no? El que passa que en aquest solar de Sardenya 420 ara ha sortit com a opció del Mercat de l'Estrella, doncs que s'ha descartat la seva ubicació en el parc del Baix Guinardó i una de les opcions és Sardenya 420, on hi ha fins i tot una partida de 700.000 euros reservada per començar-hi a actuar, diguéssim, no? A nivell esportiu és una de les opcions, val? El Mercat de l'Estrella havia d'anar al parc del Baix Guinardó, val? I almenys des de l'Institut Claret o des de l'Institut Teresa Pàmies s'està utilitzant provisionalment Sardenya 420 com a ús esportiu. Hi ha voleibol, hi ha futbol, no? Hi ha uns horts urbans, no? Diguéssim. Clar, o Mercat de l'Estrella o poliesportiu per entitats, no? Com a representant d'esports et poso una enombrete, no? Però una mica, tu bueno, què triaries? Jo no tinc cap notícia de que s'hagi valorat aquest espai com a ubicació provisional del mercat. El que s'està fent en l'actualitat és que s'ha fet una remodelació del pati de l'escola i sí que és cert que s'estan fent uns usos provisionals, però molt, molt, molt centrats en el que són les pròpies entitats del consorci, com poden ser l'Institut La Sedeta o el Montserrat Roig o la pròpia escola. Pel que fa a les entitats del districte de Gràcia, estan fent ús concretament del gimnàs que tenen el Teresa Pàmies, però com a tal no estan fent ús encara provisional d'aquest espai, que sí que era una reivindicació. El que passa és que no s'ha arribat a concretar com es feia la remodelació de l'espai o com es podia fer un espai provisional, sobretot pel hoquei, que són els que estan més necessitats d'un espai. Hoquei Claret també era un dels més reivindicatius en aquest sentit. Però no deixem marcats perquè en un àmbit on el PSC també va posar les seves cartes sobre la taula va ser amb la planta menys 3 de la Beceria, no? Diguéssim. I aquí també doncs, tenim unes certes ganes de que es moguin coses, no? Diguéssim. Tu i tots. Tu i tots, jo i tots, i els veïns en qualsevol cas. No? Com esteu vivint aquest debat
de més zona verda que estan impulsant alguns veïns en els últims mesos. No? Diguéssim, és un debat difícil d'adaptar al procés que s'ha seguit, o hi ha algun moment on potser es podrà abordar d'alguna manera aquests plantejaments de certa última hora, no? Diguéssim. No, ja s'han fet remodelacions en el projecte inicial del mercat de la Beceria. Tu has explicat un, que era la planta menys 3, d'utilització bàsicament de magatzematge per a les entitats de Gràcia, que és un espai molt reclamat i molt necessitat per a moltes de les entitats del nostre districte. I és evident que últimament ha sorgit molt la reivindicació veïnal del tema d'una plaça verda. No? Nosaltres tenim claríssim que el mercat de la Beceria és un mercat, i sí que hem adaptat aquest mercat per poder tenir un espai de la mida de la plaça Revolució, per entendre'ns, a la façana que dona Mare de Déu dels Desemparats, vale? I també ampliar una mica Torrijos perquè tingui el mínim de metres necessaris per poder fer activitats també als comerciants, sortides de comerç al carrer, etc. També hem, com a districte i com a mercats, hem millorat moltíssim tot el que és la presència de verd en aquest espai, tant de la plaça com a les cobertes de les tendes exteriors del carrer Torrijos. Però el que està claríssim i el que tenim claríssim és que és un mercat que ha de tenir usos de mercat i usos també per a les entitats del nostre districte, amb les dues sales polivalents que s'hi faran. I el que sí que tenim clar és que ja ho tenim tot enllestit i que hem de començar ja quan abans millor. No sabem quan serà la data de començar aquestes obres, però el que està clar que el projecte ja està molt definit. Sí que és veritat que falten petits serrells sobre la qualitat d'aquest verd, com es col·loca, etc. Però tot el que més està bastant definit. I per tant el que desitgem és que comencin les obres ja d'una vegada per poder dotar aquesta zona de la Vila de Gràcia d'un mercat modern, transparent, obert, on els paradistes puguin fer la seva feina amb qualitat i amb dignitat, i també que doni servei per poder tenir aliments frescos i de proximitat als veïns de la Vila de Gràcia, que l'agraeixen moltíssim, com a tots els ciutadans de Barcelona. De què depèn que es pugui començar a retirar, per exemple, l'estructura metàl·lica que ja es va apuntar, doncs, que al final s'hauria de retirar perquè estava en mal estat? Sí, però està catalogada i està... Una de les coses que deia el projecte, bueno, que dels requisits previs del projecte que ens marcava patrimoni, és que l'estructura i la volumetria s'havia de mantenir. No? Hem aconseguit que el que mantinguem sigui l'estructura metàl·lica. Evidentment, per mantenir després a dintre el mercat aquesta estructura metàl·lica ha d'aguantar. I per tant, el que estava protegit era la volumetria i l'estètica, mantindrem una estructura metàl·lica modificant l'actual, perquè l'actual està bastant malmesa, però mentrestant hem de mantenir l'estructura tal com està, perquè és una demanda de patrimoni de la ciutat. Entrem en àmbit més de precampanya i de campanya, no? Com esteu plantejant a nivell intern els vostres eixos programàtics per preparar aquesta precampanya? El candidat no hi ha cap dubte qui serà, per entendre'ns, Jaume Collboni, no? Però a partir d'aquí, com esteu treballant internament a nivell de programa, a nivell de candidats locals? Expliqueu-nos una mica. Bueno, encara no estem treballant amb això, encara que sembli mentida, però encara queden uns quants mesos per a les eleccions. El que sí que ja hem deixat clar, i amb un acte a més que vam fer a l'INEF de Barcelona, allà a Montjuïc, on vam proclamar un procés de primàries previ, on l'únic candidat va ser el Jaume, però va aconseguir més de 10 vegades, més de 12 vegades, més de 14 vegades, de fet, el número d'avals que es necessitaven per poder ser candidat a aquest procés de primària, les va guanyar. El Consell de Federació el va confirmar, com no podia ser d'una altra manera, com a candidat de l'alcaldia de Barcelona, i es va fer un acte amb moltíssima gent on es va donar el tret de sortida, no, d'aquesta precampanya, per d'una manera, o d'aquesta elecció de Jaume Collboni com a candidat, perquè creiem que és el millor alcalde que pot tenir la ciutat avui per avui. Però sí que és veritat que tots els processos interns de programa, de llistes, bueno, ja de llistes ni en parlem, són processos que van a més llarg termini. Evidentment, treballarem amb escoltant a la gent, fent les reunions que haguem de fer. Estem a nivell local, a nivell d'agrupacions, ja començant a moure'ns, però encara no tenim definides les línies ni el programa. Evidentment, nosaltres estem governant la ciutat i la nostra obligació ara per ara és seguir governant la ciutat fins al maig del 23, i per tant és el que estem ara més focalitzats, tant la Mercè com jo com la resta de gent que forma part del grup municipal socialista de la ciutat. Però a nivell d'agrupació, evidentment,
doncs ja ens comencem a moure i comencem a organitzar-nos per grups de barri per poder començar a treballar amb tot això, tant programa com per poder fer campanya, com per poder trobar-nos amb veïns, per poder explicar quina serà la nostra proposta perquè confiïn en nosaltres el pròxim maig. Què li falta a Gràcia? Us ho pregunto els dos, amb totes les carteres que teniu, que són moltes, no? Però pel proper mandat, si haguessin de fer una mica de futurologia el 2027, no? Tant tu, Mercè, com tu, Alberto, diries el 2027 hem de tenir fet això, o potser hi ha alguna cosa nova que no hi hem pensat, perquè dir Vallcarca és fàcil, no? Diguéssim, no? Bueno, fàcil, però... S'ha demostrat en molts anys que tan fàcil no deu ser. No tan fàcil és, no? Però si m'haguéssiu de triar dues coses del vostre àmbit, no? O d'altres àmbits que no governeu, no? Quines serien, allò? Hòstia, el 2027 ha d'estar fet sí o sí això i això. Bueno, jo és que serà molt fàcil, però la meva resposta està claríssima. Hem de tenir, igual que em vaig comprometre a intentar arribar a aquest pacte sobre la Rambla Verda, hem de tenir avançada la Rambla Verda moltíssim el 2027, si no finiquitada, i també acabat el mercat de la Beceria. Jo crec que seran els dos grans... no tant la preparació, que això ha estat més aquest mandat, sinó l'execució d'aquestes dues coses, no? Jo crec que és importantíssim tenir també el Consolat de Dinamarca o la Casa Canals Junyer a ple servei, perquè necessitem aquests espais a Vallcarca per a les associacions veïnals i evidentment dignificat el barri de Vallcarca. Jo, és que no em pots treure Vallcarca de les prioritats del nostre proper govern, perquè el nostre proper govern, una de les prioritats sens dubte serà Vallcarca. Mm-hmm. Però a part, jo penso que també tenia acabada l'espai Quiró amb les vivendes dotacionals que estan ja fent-se i també tot l'espai d'entitats que entrava ja pel proper mandat. També penso que és important augmentar els serveis de mobilitat, sobretot de la salut, que és el meu barri, i també tenir una residència de gent gran que també ens fa falta, i algun pavelló esportiu, si es pogués concretar una a la vila, doncs amb tot el que s'està estudiant al carrer Perill, bé, i si no també estudiar altres possibilitats a Vallcarca o altres llocs. Anem avançant cap al final de l'entrevista, no? Però és obvi que en precampanya i en campanya ja s'ha començat a parlar de quines són les opcions, no? Diguéssim, de les possibilitats de cada partit polític, no? Si es presenta un determinat candidat que abans havia sigut alcalde o si no es presenta, si, no? Quines capacitats d'entesa hi ha entre els que sortirien primer, segon o tercer, diguéssim, no? Vosaltres quin escenari preveieu en aquest sentit? Suposo que lo fàcil és quedar primer, no? Diguéssim, no? Però aquesta política de pacte que fa molts anys, no? que es practica a l'Ajuntament de Barcelona, bueno, cap on va segons els números que us diuen les enquestes? Bueno, és que els números que ens diuen les enquestes és que guanyarem, no? I per tant, moltes d'elles almenys, no? I per tant, el nostre objectiu és guanyar aquestes eleccions i fer Jaume Collboni alcalde de la ciutat, no? En qualsevol cas, evidentment és un tema que no es decideix a nivell de districte, sinó que és un tema que s'ha de definir amb els regidors que surtin a les urnes al maig del 23, no? Però el Jaume ha estat molt clar que ell vol ser alcalde amb un govern progressista a la ciutat. Això és la resposta que han de fer altres grups si donaran suport a aquest govern o no. Si hi ha un pacte, la voluntat del grup municipal del PSC a Gràcia és demanar la regidoria de Gràcia. Clar, sempre. El nostre objectiu és governar. El nostre objectiu com a partit és governar, i si pogués ser governar el nostre districte, doncs seria la millor notícia que podríem donar-li als graciencs i les gracienques, segons el nostre punt de vista, per suposat. Evidentment, la nostra prioritat és tenir la regidoria de Gràcia a nivell local per poder millorar en tots aquests aspectes que hem estat comentant durant tota l'entrevista. Us heu entès amb la Llobadia? Sí, dintre d'un govern de coalició i amb els frecafrecs que pot tenir qualsevol govern de coalició, mitjanament ens hem pogut entendre. Hi ha coses en les que no estem d'acord i hi ha coses en les que ells segurament han hagut de cedir, que en les quals no estaven d'acord, no? Però en termes generals estem contents del nostre pas pel govern al districte. Us puc demanar exemples d'allò que hagués... No. Jo pregunto. Dos temes que hagis dit, mira, aquí ens n'hem sortit prou bé, i un que en diguis, un només,
hòstia, aquí no hi ha hagut manera. Bueno, jo crec que està, és evident que la tercera planta del mercat de la Beceria era un tema que van cedir, que no estaven d'acord i que finalment van entendre que per nosaltres era prioritari poder donar aquest servei a les entitats del districte i que van cedir, i van cedir dintre d'un pacte en què segurament hauríem volgut més coses, però vam prioritzar algunes, no? I amb què no hem estat d'acord? Pues, ara no se m'acut cap, però hem estat en molts casos amb els quals... En els senglars. No, amb els senglars també estem d'acord. No, a veure, jo crec que hi ha accions que s'han aturat més del compte. Que sí que hem de fer escolta activa de la ciutadania, que sí que hem de treballar perquè totes les opinions de la ciutadania del districte tinguin valor i que puguin dir la seva. Jo crec que ens ha faltat una mica de valentia per poder entomar temes que ara mateix estan aturats. I crec que he sido bastante sincero. Alberto Lacasta, Mercè Saltó, moltíssimes gràcies per aquesta conversa en el cicle Passant Comptes, organitzat per l'Ateneu Roig, en col·laboració amb l'Independent, i res, fins al mandat que ve, i sort el 28 de maig, com desitgem a tots. Moltes gràcies.